veure el mural d'Anna Taratiela a l'edifici de pintures La Moderna a Can Aurell. L'artista terrassenca ha fet aquesta obra al llarg del mes de juliol. El mural és una creació col·lectiva amb artistes en residència al seu espai de creació. Taratiela ha treballat conjuntament amb l'Ajuntament de Terrassa per portar a terme un projecte que vol fomentar, impulsar i facilitar la creació artística, a la vegada que vol acostar la ciutadania a l'art i a la cultura i millorar l'estètica de l'espai La Moderna, al carrer Pare Llaurador. Anna Taratiela és una artista que ha exposat a nivell internacional i que fa una obra que aboca paisatges interns i fa una reflexió sobre l'entorn, utilitzant l'abstracció geomètrica i la relació de l'espai i el color.